Doncs sí, acabem d'arribar a Madrid, caricos. Acabem d'arribar a l'apartament que tenim a Madrid per 3 dies. Estem a 2 minuts caminant, caricos, de Plaza Mayor. I no us hem fet un apartment tour quan hem arribat perquè teníem una gana que devoràvem la fusta de l'apartament. I anem a fer l'apartment tour. Entrem per aquí, caricos, aquí tenim una bossa per anar a la compra. Ara l'Òscar us ensenyarà el millor de l'apartament i de tot Madrid, caricos. L'aigua de Madrid! L'aigua, correcte, us pot veure. Tant de bo nosaltres estiguéssim tan orgullosos de Catalunya com ell que la seva aigua. No dic per nosaltres personalment, ho dic pels catalans i catalanes en general. Tenim, doncs, la cafetera que a sobre se'ns han deixat, caricos, mireu, que ens han deixat moltes, moltes càpsules de cafè. Molt generosos, mireu, alguna infusió. Aquí hi ha tot. Sal i oli, sal i pebre. Tenim sucres. Mira't abans. Ai, això és una caixa de Ferrero Rocher. Em fa molta gràcia, sí, sí. Em fa molta gràcia perquè jo també les utilitzava, aquestes caixes, perquè van superbé. Sí. És de Ferrero, ho he pillat. La maleta gran, que hem portat una maleta grandiosa i hem portat dues maletes així grans. Així, molt més bé. El micro, i ara us ensenyo com seria la cuina. Aquí seria la cuina, aquí hi ha l'Iu que està dormint. Aquí en el rebedor tenim aquest penjador, que va superbé, per deixar tots els abrics, els monos, de l'Iu, que tenim aquest d'osset i aquest del Rudolf. Mireu que mono. Perquè és que caricos fa molta fred aquí a Madrid. Aquí tenim la taula on hem menjat ara, caricos. I aquesta separació passa directament al saló, caricos. Aquí tenim un sofà llit, que no sé si el farem llit. No crec, perquè en Roc dormirà amb nosaltres. I mireu, aquí hi ha una tauleta. Tenim un silló, una manteta, mocadors, la tele... T'agrada, Roc, l'apartament? Sí? Aquí tenim l'Òscar muntant la minicuna. I aquí tenim la nostra habitació, mireu. I aquesta porta tenim el lavabo. I m'ho agraeixo molt que ens deixin el sabó, perquè directament quan arribem el primer que fem és netejar-nos les mans. O sigui que ja des del principi va molt bé tenir el sabó. Doncs aquí he deixat les nostres cosetes. Aquí he deixat el mitjà set, que us recomano. Recomanació, Haricú, un tip. Sempre porteu necessaires, si sou com jo, que heu de portar mil coses, maquillatge, mil coses dels nens, tirites, mil coses, un d'aquests que vagin amb penjador així. Pots penjar a qualsevol porta d'armari, a qualsevol barana. I aquí tenim el vàter, aquí tenim el que hem portat nosaltres per si no hi havia sabó ni xampú, perquè en teoria no n'hi hauria, no té per què haver-n'hi, però tenim un gel de bany. Estem fent una volta per aquí a Madrid, fa bastant fred, ja vaig equipat. Ara la Marta i el Roc han entrat aquí al Tiger i suposo que el que farem avui serà anar cap a l'apartament a sopar alguna cosa allà, perquè estem bastant cansats ja, per ser el primer dia hem fet tot el trajecte, tot el viatge de venir fins aquí. El Roc també estava cansat, així que suposo que acabarem de fer la volta. Comprarem, tenim de comprar algun bric de caldo per fer alguna cosa així rapideta i calenteta, que amb el fred que fa anirà molt bé. Així que bé, a veure què fem al final.
i ja us ho anem ensenyant. Com va això? És molt guai, t'has de posar... És l'elf. Però porta l'etiqueta, això. Bueno, ara sí. Treu tu. No ho he pagat, eh? I ara fas així? Mireu, caricus. I l'orella. Ara estem fent cua per entrar a la xocolateria Sant Ginés per anar a fer l'esmorzar d'avui. Avui estem a dissabte, dia 2. Eh, Marta? És que estàvem al local de tota la vida, el que és més històric, i volíem entrar allà perquè les fotos és com més mític, però no hi ha pastes per enroc. Això, croissants. I ens volen croissant. Ja, no i aquí també, aquí ja, tot hi ha pastissos, croissants, tartes... de Madrid, que diuen Roc. Hem fet una parada tècnica per fer el Vivi de Liu, per donar-li el Vivi a Liu. I res, mireu que nadalencs que anem, caricos. Hem anat a fer una volta al Mercado de Sant Miguel, després hem anat a fer una volta per Plaza Mayor, a veure la Fira de Santa Llúcia, i hem vist el pesebre. Després hem anat a una botiga que m'agrada molt a mi, que és la del Gepetto, que és la de Pinocho, i m'agrada molt perquè és tot de fusta, tot fet a mà. M'agrada molt, li he comprat alguna cosa pels nens, que ja ho haureu vist. He anat a la botiga Molaia, que no sé si n'hi ha diverses per aquí, si és una cadena. Jo no l'havia vist mai, la veritat. I bé, us ensenyaré el que he comprat. M'he comprat algunes cosetes, de fet, de roba, dues coses, i llavors accessoris. Estava bastant bé de preu. Qualitat-preu, pel que he vist, bastant bé, mireu. M'he comprat aquest jersei. És super gustós, és d'aquells tan gustosos. Per exemple, aquesta de suadora, a part que és oversize, perquè me la vaig agafar així talla gran, perquè si és oversize, abriga bastant. I aquest abriga, però tampoc molesta, perquè avui fa fred, però si no això abriga bastant. I aquest, doncs tampoc tant. Mira, l'etiqueta costava 12,99, crec que està bastant bé. M'he comprat una jaqueta, caricos, però és que amb això no va gaire bé. M'ho provaré amb el jersei, perquè així us sou una idea. Imatge de YouTube! Mireu, és aquest. A mi m'agrada bastant, caricos. I el color d'aquesta jaqueta m'encanta, però les costures també. Mireu, aquesta seria la jaqueta. Ara no s'aprecia gaire perquè estic aquí, l'Òscar no em pot gravar. I estic aquí fent-ho jo sola i no hi s'aprecia gaire, però m'agrada molt com queda. I volem dinar algunes tapes així, una cosa lleugereta, entre cometes. Així, unes tapes, perquè després volem anar a berenar en un lloc que hem vist que està superbé,
ho havíem vist ja per TikTok, però és que hem vist en directe que hi havia molta cua per esmorzar, o sigui que volem anar i haurem d'anar perquè hi ha unes coses que ens requeti ganes de tastar. Què menjaràs, Roc? Pap maco, maca! Sí! És tinta, mira la tinta, l'has de buscar. Tenim un nom que el sap tothom. Barça. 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 M'encanta aquest gorro, Maricús. Caricús, bon dia! Avui som diumenge, 3 de desembre. Hem sortit a esmorzar amb la família, que de casualitat justament també venien aquests dies a Madrid, i hem sortit amb ells a esmorzar a una cafeteria que estava molt bé, ens ha agradat molt. I fa molta fred avui, fa més fred que ahir. Avui estem al matí, estàvem a 3 graus quan hem sortit de l'apartament i ara estem a 6. Però fa fred, perquè ha nevat a la sierra madrilenya i fa fred. Sí que és veritat que el Palacio de Cristal no es pot entrar ara mateix, us he gravat un plànol de com està per dins, perquè estan, posa que està tancat per manteniment. Però bé,
és molt xulo de fora. Per fer fotos també trobo que és un lloc superxulo. I avui a la tarda és quan tenim el bus de Nadal, el bus Navilud, que és el bus municipal d'aquí la Comunitat de Madrid. Bus de dos pisos turístic, com un turístic de dos pisos normal, però Navilud, per veure les llums, que fa el recorregut per veure els llums de Nadal. I vam anar quan en Roc era bebè, era molt petit, i en Roc no se'n recorda, així que ara ja anem amb en Roc i amb l'Iu, doncs haurem de tornar-hi.